Estem en una típica surera mediterrània, ben esclarissada. Allà hi ha uns senyors que passegen un gos. Aquí dalt és una mica més tancat. I aquí sembla que arriba el tall del bosc. I just al tall del bosc veiem la figura taronja dels rètxos. Podem veure un, dos, i aquí tres més, un de gran aquí. Altre més petit que estarà atacat per la floridura, ja ho veig. Veieu? Com està picat dels bitxos. És més vermell. A veure si ho podem veure. No, aquest encara veurem. Aquest sí que crec que està ben fumut. Ara el traurem. Doncs no, és dels bitxos, eh? És dels bitxos. És ben corcat. Excés d'humitat. Bueno, seguim buscant.